Hola, nois i noies, senyorets i senyoretes. Bon dia. Saludem un moment als pares que estan allà dalt al Parc de les Eres o aquí al carrer Santa Teresa, perquè ja ens sap greu, però no podem obrir portes, Déu en guarda per trencar. Vinga. Recordar-vos que no feu gaire públiques les imatges. Gràcies. Molt bé. Ens tornem a trobar aquí, avui sí el dia que toca, algun any no pot ser el dia que és, però avui és el dia 30 de gener, que és el Dia Mundial de la No Violència i la Pau. Dia escolar de la no violència i de la pau. Un dia com avui, sempre tinc els meus dubtes de si va néixer o va morir Gandhi. No ho sé mai, cada any tinc el mateix dubte. Suposo que un any em quedarà. Jo també diria que és l'any que va morir Gandhi, que era un gran defensor de la pau per tothom. Aleshores, aquest any, el tema que hem treballat a l'escola és sobre els refugiats. Tots n'heu parlat a la classe de què vol dir ser un refugiat. Me sap greu aquells d'allà baix, però el micro no dona per gaire. Ja hi compto. Aleshores, els mestres hem pensat en un escrit que podríem llegir ara per començar, per donar la benvinguda i perquè tots acabéssim de pensar una mica en què ens passa a nosaltres i què els hi passa a d'altres nens d'altres llocs del món. Nosaltres vivim a Sant Feliu, aquí a Catalunya, on per sort fa molts anys que no hi ha guerra. Tot i que els que heu anat a visitar els refugis antiaeris de Sant Feliu, que hi ha al Salvament, sabreu que no fa pas tants anys que aquí també hi havia guerra. Segurament, quan alguns avis vostres i els pares dels vostres avis segur eren petits. La vida és molt diferent depenent del lloc on has nascut. No ho triem on ens toca néixer. És l'atzar que ho fa. Pot ser una sort o una càrrega per a tota la vida, depèn d'on t'hagis nascut. Ara, el 2017, hi ha altres països, com per exemple Síria, que estan en guerra. I per tant, moltes de les persones que viuen allà s'han vist obligades a marxar de casa seva, a marxar de la seva terra. Aquests són els refugiats, els que per raons d'un conflicte bèl·lic, d'una guerra, han de marxar de casa seva. La meitat dels refugiats, aproximadament 2 milions de nens, 2 milions, són nens d'aquests refugiats. Això és la meitat. Als petits us serà molt difícil aquest número, però els més grans podeu fer un càlcul. En el camp del Barça, per exemple, hi caben 100.000 persones, més o menys. Per tant, són tants nens com els que quedarien plens en 20 camps del Barça de futbol. Són molts nens que han hagut de marxar de casa seva. Emprenen un viatge llarg i perillós a peu, travessant el mar, cap a un altre país que els vulgui acollir. Molts nens viatgen sols, sense pares, perquè o durant el bombardeig els han perdut, o els pares s'han mort, o han quedat separats els uns dels altres. Quan arriben a aquest nou país, què passa si no els volen acollir? Doncs que els hi munten unes tendes de campanya, que els heu vist a la tele? Aquestes tendes de campanya, on hi poden dormir i estan amb esplanades molt grans. Ara que fa fred, els que estan a fora sense estar dintre les tendes encara ho passen pitjor. En el camp de refugiats, els nens i nenes viuen en molt males condicions. No tenen menjar, no tenen roba per abrigar-se, els hi falta llit, mantes, casa. Sobreviuen gràcies a les organitzacions internacionals, a les organitzacions d'arreu del món que els ajuden. Els nens que s'han quedat a Síria no viuen millor que aquests que marxen, no us penseu que és viure millor marxar de casa. Al faltar els pares, s'han hagut de fer responsables dels seus germans,
de fer-se grans de cop. Ja no poden jugar. Penseu com vivim nosaltres. Tenim una família que ens protegeix, tenim un plat per menjar, una tassa o un got per beure aigua, tenim mantes per abrigar-nos, tenim calefacció o llar de foc per escalfar-nos, tenim una casa per viure, més o menys gran, però casa, en definitiva, roba per vestir-nos i una terra on viure, una terra que ens hi sentim còmodes. Pensem un moment en la sort que tenim de tenir totes aquestes coses bones. A la classe heu treballat unes frases d'agraïment, que sí que tots heu treballat unes frases per donar gràcies del que tenim, que després llegireu. No les llegirem totes, ja ho sabeu, que n'hem triat unes quantes de cada classe perquè si no això es faria molt llarg. I heu dissenyat uns símbols que penjareu a l'escena que tenim aquí preparada. Taulades, taules... Ara, tots junts cantarem la cançó que hem anat cantant aquests dies a les classes dels Filferro, que es diu Somewhere Over the Rainbow, amb la qual desitgem un món millor. Doncs vinga, recordem la lletra i començarem.